Sí. La major Rosiana, fiques que no havia res. I hi havia carabineros, els carabineros, les dones criaven, tenien puestos per criar conills i criar animals i anaven a Nules a vendre estos, els homes, les dones dels carabineros. S'ho passaven en gran deixa. Qui eren els carabineros? Qui eren gent d'alguna... No, jo crec que no estic segura, però els carabineros eren com si fos la policia de la costa. Ara és el Guàrdia Civil, ara és la Guàrdia Civil. Entonces anaven vestits de carabineros i tenien uns fills més templats que el món, que estaven tots per ells, tota la joventut. Sí. Es que eren templats els carabineros. Ui, tots templats. Però podia ser qualsevol carabinero, qualsevol persona, sí. o era algo especial? Era carabineros, era una gorda de carabineros, que molt a pares eren guàrdies civils, però ells altres així eren carabineros. I tenien uns fills més templats que el món, que tots estaven per ells. Era tu l'abuelita. És veritat. Doncs el port tenia que anar a Nules? A Nules, sí. Era el dret de vindre a Nules. Sempre ho han dit que era el dret de vindre a Nules. Perquè volien estar massa proper de tot allò i era el dret de Nules. Però en aquella època eren diferents de que eren Nules. Qui van ser els principals? Perquè sempre s'anomena algun... preboste burrianero, no? Que va influir, vostè se recorda d'això? No sé si l'ha recordat o no, però ella se recorda d'això. De lo de la por de Burriana. Ah, sí. Ui, me recordo perquè van fer malbé moltes cinques de Nules en la dieta. Em tocava passar la dieta, l'or que era, el feia malbé per passar la dieta. Els de Burriana tenien tot el poder que necessitàvem. Així quan vam vindre després de la guerra, jo no em vaig anar a mirar tots els que estaven així, de soldats, i dient, agarra el que vulgui. I dient, no, jo no vull agarrar el que vulgui, jo vull aquest llit que és meu, i aquest llit que és meu. Agarra i matalà amb un llit. Vam fer de palla d'ofes, els matalàs. No va comentar. Sí, i els llits, sí. Els llits de ferro que el meu, nosaltres I això on ho tenien? Els soldats ho tenien per ahir, per les cases, amb fent la vida. La vida, ells, els soldats, amb fent la vida. Per què? Perquè si vam fer... Això vam fer així, la ratlla de... Sí, n'hi ha de... Com se diu això? El front. El front. I ahir tenien ells, s'agitaven els soldats i així venien. Jo vaig vindre un dia de Guillem així, que nosaltres ens vam enviar cap a fora allà. La millor cisterna, que se tallaven el monyo i allí damunt les coses, i dic, mare meva, així, què farà? Sí. En esta casa. En esta casa, sí. Ja quan va vindre... Ja la teníem feta, a casa. El que fa que era la quineta era el que ara podeu tindre, el que era. I era que se va veure, els soldats havia fet la seva altra, una cisterna. Ah, cisterna, de l'alcohol. Ahir, aquest habitatge que s'ha dit en els xiquets, hi ha una reixa i d'una casa passarà a l'altra. Sí. Una guerra. La guerra també ha passat, també, així, ha passat a l'altra.